hem tancat entre reixes, ho hem hagut de marxar lluny, però tu mai no et rendeixes, tot i tenir el cor en un puny. Van assaltar les escoles amb esperit de revenja, ho recordes mentre plores, revivint. Tot el món sap que menteixen si ens acusen de violència. No busquem una sortida, no ens mouen els afanys. Som terra d'acollida des de fa centenes d'anys. Junts vam prometre que seria per sempre, que no faria. Pregunta què vol dir rendir-se. No ho sé, fill, som catalans. No hi ha temps per deprimir-se. Pels qui van marxar i pels que vindran, per l'exili i pels que estan tancats, com uns almogàvers saltant el camp, no ens veuran agenollats. Seria per sempre, que no faria ni un pas enrere. La seva injustícia voldran que el vegis, però tu, companya, no agradeixis. Però tu, companya, we'll be right back.
Thank you.